Benvinguts a Caripso, Sant Julià del Llor. Abans de fer la introducció, ara l'Eli us ensenyarà el que era el pati, suposo on hi havia les gallines. Només ens queda un arc volta catalana. Si voleu m'ho invento, ja sabeu que tinc un poder d'inventar coses, tot el que no sé m'ho invento. Doncs res, allà trobem el bidet, no, que és la banyera, no? El bidet podria ser això gris per netejar els baixos, però aquí sí que hi ha molta banyera, però no hi ha bidet. Pues res, anem a veure, aquella porta comunica amb el jardí que us hem ensenyat abans des de dalt, on podríeu fer el pàrquing, la piscina, l'hort i tot això. Que l'Eli no se'n marxi. És una professió de risc, això. Sí, sí, hauríem de cobrar un plus, més o menys. Bueno, ja veieu, es podria reconstruir. Sí que hi ha el bidet. O tirar-ho... Hosti, per favor, és que ara m'he emocionat. I si sota el bidet... Surt... No, no toquis res. Surt el Satisfyer, ja m'emociono del tot. No, no, està bé que m'arrano. Hola. És el live. Sí, live. Que no ens deixem el gat a dintre. Live, vine. Anem a veure més parts de la casa, sense que l'Eli es faci mal. Avui serà un vídeo lent, perquè tenim diverses. Hi ha una carretilla, també. Què més trobarem aquí? Que no surti el número. Perfecte. Sí, sí. Ens anem cap aquí. Mireu quin tronxet és més maco avui. Perfecte. I ara aquí es veu una mica... Això també podria ser el live, ens va perseguint per tota la casa. Aquí hi ha un vàter. El pont romànic i romàntic, el veureu des d'aquí. Jo aquí m'hi faria un jacuzzi amb vistes al pont romànic, o un gimnàs, o no sé, tinc moltes idees. Si sou escriptors i pintors, doncs això seria espectacular. Bueno, això pot ser un loft, podríeu arreglar-ho per als ciclistes, per Airbnb, per parelletes que vinguin a fer nens aquí a Sant Julià del Llor. I entreus un negoci superrentable aquí al vàter. El bidet ja l'heu vist allà a terra. Té escombreta per si teniu mal de panxa. L'escombreta és brutal, eh? Normalment van a terra les escombretes i dins del pont és diferent. Bueno, ens anem a veure la casa. Això sí que és una aventura. Les parets mestres són gruixudes, deuen ser de... Sabeu que la mida no importa, però és la paret mestra més grossa que he vist mai, em sembla. 60. Sí, està fresqueta. 50 i pico llargs. La llar de foc per la clienta que ha vingut a comprar-la ha dit les castanyes. Jo no ho sé. Li feien por ratpenats. No sé si per què, però ha dit això. Bueno, aquest és l'estat de la casa, ja veieu que l'hauria de reformar. Mira la terrassa del terra. Això, Eli, tu que ets interiorista. Sí, ara torna a estar molt de moda. Està molt de moda. No sé si ho podeu aprofitar. Les vigues estan en estat que no sé si seria millor tirar-ho tot i tornar-ho a fer. O no, les finestres són doble vidre. No és mentida, eh? PVC o alumini, no sé què. És fusta, que teòricament és més sa. El sotescala que la meva àvia ho feien servir per rebost, aquí també el tenim, el sotescala. Ara, això és per gent petita, eh? O sigui, el cap. Hem d'anar molt amb cuidado mentre anem pujant. Eli, sobretot tu, jo pel cap, sisplau. Aquí aquesta porta donava al pati. El pati que hem vist des de dalt. Aquí tenim un llit. Porta tapiada. Un llit al cap, vist el cap? Sí, sí, sí. Llit, tauletes. Ara no tinc mòbil per ensenyar les llanternes. Les finestres i finestretes. Ui, quina sensació. Si és llanterna. La del mòbil. La del no sé flash. Si es veurà. Espera. Trobem més llits. I aquest terra, el terrazo aquest. Sí. Ajedrezado, espera. Sí, aquest és curiós, eh? Podem fer una partida d'escacs aquí. I encara queden armaris que si els voleu us agrada restaurar. En qualsevol moment penso que arribarà el live i em fotré un susto. Sí, no, jo tinc per aixafar-lo. Vale. Aquí veiem la xemeneia que puja de la cuina cap amunt. Matalassos, si algú va malament de matalassos. Més finestres, aquestes donen a davant el pont romànic romàntic. La creu, Jesucrist encara hi és. Bueno, aquest és l'estat, vale? Com podeu veure, llum n'hi ha. Ara amb el mòbil de l'Eli tenim més llum, però llum n'hi ha. Un beta ja, no sabem on és l'interruptor. No, no, no hi ha interruptor. Ara anirem a l'últim pis, perquè amb l'Eli som unes aventureres. Esperem no agafar la baixa perquè en costa ens mata. Esperem no acabar el trueta, la baixa al final. Carina, cuidado, eh? Hòstia, em sentis l'any. Jo crec que no és una bona idea. Vale, doncs hi pugem així. Tal qual, som-hi. Tu veus bé? No ho he vist encara, no ho sé. El cap, eh? Recorda el cap.
tampoc pesem tant, no? Que fem paleo, anem al gimnàs, jo faig pàdel... No, jo pago però no hi vaig. Ah, vale. Però està molt bé, per la voluntat. Sempre dic que els gimnasos tiren això. Ai, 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 ai. No, no, és el que dic. Ah, vale, vale. Hòstia, hi ha un Jesucrist i un altre llit. Kelly, no, no, perquè allà jo ho veig bastant perillós ja. No, és que aquí, com podeu veure, hi ha un forat. Sí, sí. Llavors jo crec que ens arrisquem molt i no sé si val la pena. Per aquí, per la finestra. Per la finestra ho mirarem. Hi ha una altra habitació que hi he anat, eh? Dic que no venia l'Eli i no em fotia la pocos. És broma. Doncs pues res, fins aquí Caripso. Hi ha una finestra i al fons hi ha un passillo casa... i una altra finestra. Casa Sant Julià del Llor. Supermaco el poble, molt benvingut. I res, us deixem aquí, eh? 652-32497. Ui, m'he quedat cega. Caripso, CARIPSO. Què estem fent, a què juguem? A això, cara de xoc. Adéu.